Hola a tothom, el meu nom és Anna. Per poder explicar-vos d'on sorgeix el meu TFG, haig d'explicar una etiqueta que m'ha acompanyat durant de molt de temps, però ara ja és part de la meva identitat. Ens hem de situar a la meva època escolar. Amb 10 anys em fan una prova i es declara que tinc una dificultat amb la lectoescriptura. En resumides paraules, que sóc dislèxica i que per poder superar les meves etapes educatives haig de buscar ajuda fora del centre. I és des d'aquesta experiència personal d'on sorgeix el meu TFG. Començo a qüestionar-me si l'educació aborda de manera eficaç la diversitat d'alumnes i si durant tots aquests anys ha canviat o ha evolucionat. Em poso en contacte amb diferents professors i logopedes per saber com està el panorama educatiu actual i com afronten tenir alumnes amb dislèxia. En tots dos casos em comenten que tenen recursos, dossiers i activitats per ajudar-los i per donar-los de suport. I em dono compte que les dues formes tendeixen a separar o a marginar els alumnes amb dislèxia del procés d'aprenentatge en comparació dels seus companys. I és en aquest moment on poso el sistema educatiu en el punt de mira, ja que hi ha hagut moltes reformes i moltes millores en el sistema educatiu, però cap d'elles s'ha qüestionat si el sistema educatiu és l'adequat i si és inclusiu per la diversitat d'alumnes que trobem actualment. I és així com sorgeix la marca DixKit, amb la finalitat de crear material educatiu específic dissenyat per beneficiar els estudiants amb dislèxia. Aquest material és altament adaptable i es pot aplicar en diversos entorns, tant en l'àmbit educatiu com en el familiar. Aquest enfocament busca integrar aquestes eines de manera inclusiva en la metodologia i en la pedagogia, de manera que no només benefici els estudiants amb dislèxia, sinó que també enriqueixi l'experiència d'aprenentatge per tots els estudiants sense excloure ningú. Per poder entendre bé què és DixKit, hem de saber què és la dislèxia. Entenem com a dislèxia la dificultat permanent i específica que impedeix l'adquisició o el desenvolupament normalitzat de l'aprenentatge perquè el cervell processa la informació d'una altra manera. En Catalunya i al seu voltant es calcula que hi ha un 6% d'alumnes amb dislèxia a l'aula. La dislèxia en trobem 3 tipus, la fonològica, la visual i la mixta, però en aquest cas només ens centrarem en la fonològica, que és quan l'escolar triga més en adquirir la codificació lingüística, però a través de la pràctica augmenta la seva fluïdesa. Per crear el primer kit vam fer recerca i anàlisis de material, llibres i metodologies educatives. Vam arribar a la conclusió que havíem de fer material per etapes. La primera etapa seria l'adquisició del coneixement de lletres i de les estructures sil·làbiques, recolzant-nos en la metodologia Montessori, que l'aplicarem de manera diferent dins dels nostres materials. Després, en relació a la tipografia, havíem d'escollir una que reunís les característiques ideals, que estigués ben definida, que els pesos fossin els correctes i la seva grandària, i escollir una tipografia per als textos i unes altres per les paraules. Amb aquests ítems definits ens vam posar a dissenyar. Aquí trobem el que és l'etapa del DixKit, on sempre trobarem l'objectiu del kit, el nivell i el tipus de dislèxia. Com us he comentat, hi ha 3 tipologies de dislèxia i nosaltres ens hem centrat en la fonològica, però l'hem anomenat com ruta fònica. Ara passem al naming. DixKit prové d'ajuntar la paraula dislèxia amb la paraula kit. Els dislèxics, per norma general, acostumem a tenir moltes errades sil·làbiques i ajuntem paraules quan no toquen. Per aquest motiu, hem aprofitat que tant Dix com Kit tenen la I per fer un filament i donar aquest toc també de cal·ligrafia infantil, però sense acabar d'infantilitzar-la. Com hem comentat al principi, la tipografia és molt important. En aquest kit no trobem text, però sí trobem síl·labes i lletres. I hem escollit la tipografia gràfica, amb un pes regular, perquè està molt ben definida i les lletres no donen a tenir confusions. I passem al material del kit. Tenim el puzzle. Per aprendre a llegir i escriure hem de conèixer el codi alfabètic i conèixer com es poden combinar les lletres, és a dir, les seves estructures. En la nostra llengua són estructures limitades i en algunes són més predominants que d'altres. La manera de fer servir aquest material és a través de les seqüències. Nosaltres posarem les diferents estructures davant l'infant i l'infant haurà de buscar les peces mòbils que corresponguin a cada estructura. D'aquesta manera no només van aprenent les lletres, sinó també van assolint de manera indirecta les estructures. Utilitzem el mètode Montessori donant el color blau a les vocals i donant el color vermell a les consonants perquè l'infant assoleixi que hi ha diferents tipus de lletres. Passem a les pseudoparaules. A l'hora de llegir de manera inconscient fem una ruta, que és lletra, síl·laba, paraula i oració. Primer veiem els grafemes, que són les lletres, i a continuació passem al so, els fonemes. D'aquesta manera fem la descodificació lectora. Amb aquestes cartes treballarem les diferents síl·labes i crearem rutes lectores. Utilitzem les pseudoparaules perquè s'han de fixar en cada lletra per poder llegir bé la síl·laba i finalment la paraula inventada. Es juga de manera progressiva, sumant
les estructures sil·làbiques. Començaríem només per una inversa i després hi sumaríem una directa. Escolliríem una inversa, una directa, més una mixta, una travada, i així successivament. Cada síl·laba té associada un color, tal com hem fet amb el puzzle, perquè de manera inconscient l'infant pugui associar color i estructura. I per últim tenim els daus, on treballem la consciència de paraula, que és el número de paraules dins d'una oració. Treballarem l'estructura morfològica més simple i elements que composen una frase. Primer identificant el subjecte, el verb i l'article, i com podeu veure hi ha un dau que és totalment blanc, on l'infant pot posar accions o subjectes que a ell li interessin. Aleshores es començaria a jugar de manera oral. L'infant tira el dau i surten un subjecte més un article i ell hauria de fer l'estructura de la frase. Dins del kit trobem les instruccions per ajudar-nos i guiar-nos. Trobem què treballem, com utilitzar-los i consells per tenir l'atenció de l'infant tota l'estona. El packaging està composat de 3 peces, de la tapa, del cos i la contratapa, on la contratapa i el cos estan units. Està fet de cartró i forrat de paper. I a més, per poder transportar-lo de manera fàcil, hem posat una nansa de tela. La producció del Dixkit ha sigut totalment artesanal amb material de fusta perquè sigui reciclable i reutilitzable i sostenible amb el medi ambient. Finalment, ha quedat així. Aquest seria un kit, però tindríem kits de les diferents tipologies de la dislèxia, com pot ser la visual i la mixta, diferents nivells, i no només seria el kit sencer, sinó també es podria comercialitzar o el material individual per si es perdessin o es volguessin ampliar. I finalment, donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies.